Aquest cap de setmana us convidem a reviure el passat des del present al Parc de la Ciutadella, on hi trobareu la primera instal·lació de l'itinerari BCN Reset. Aquesta paret, pintada per artistes i on tothom pot deixar la seva empremta, representa els antics murs físics i simbòlics que es van construir a la ciutat i és el precedent a la resta d'instal·lacions de l'itinerari que veuran la llum els propers dies. Torna un festival on les pel·lícules estan pensades per ser copiades, el Barcelona Creative Commons Film Festival. Passa així, pom, pom, tots els cops que vulgues, hasta que veus que la rata no es meneja. En la seva cinquena edició, el certamen ens proposa reflexionar sobre els nous modes d'exhibició cinematogràfica. A banda de les projeccions de pel·lícules sota llicència Creative Commons, també es programen workshops. Si voleu descobrir Barcelona des de les alçades, encara sou a temps de fer-ho des de les terrasses d'una seixantena d'hotels de la ciutat, gràcies a la iniciativa A Vista d'Hotel. Des de tallers de cuina fins a actuacions musicals, són algunes de les propostes gratuïtes d'oci, cultura, gastronomia i familiars que trobareu en la quarta edició de la Setmana de les Terrasses d'Hotels de Barcelona. Samuel Beckett signa Els dies feliços, que sota la direcció de Sergi Belbel i protagonitzada per Emma Vilarasau podeu veure el Lliure de Gràcia. Ah, quin dia més bonic que tindrem avui també! El que trobo meravellós és que no hi hagi ni un sol dia a l'estil antic. Vilarasau es posa en la pell de Winnie, que al costat del seu marit Willy esdevé un personatge desarrelat, però que expressa la tenacitat vital davant del pas del temps. Ja veieu que teniu molt per fer. Gaudiu del cap de setmana.